Ara, de veritat, és una estona d'aquelles divertides i amenes, perquè ja sabeu que quan compartim a l'espai amb el Cesc Jové, la veritat és que aquest plató és màgia, és diversió, és riure, però a més, si el convidat que ens porta és amic, doncs aquí és més complicat i difícil. Cesc Jové, bona tarda. Bona tarda, Marini. Te vam trobar a faltar el dia de Sant Jordi, La setmana passada va vindre la Mailos, ens va fer aquí tot un plantell de recomanacions musicals i literàries, i tu molt hi bé. Eres, A mi em va saber molt greu, Ja ho sabeu que jo sóc fidel i que sempre que puc jo estic aquí, al peu del canó. El que passa és que les obligacions... Fidel, la fidelitat del Cesc a vegades... Ja comencem, us ho explico. Ja sabeu que a vosaltres no hi ha res que haguem d'amagar. Resulta que no vaig poder anar a la presentació del llibre de la Mariví. Tant dir-vos-ho, tant convidar a tothom i resulta que el que fallo sóc jo. Tenia un compromís, ara us ho explicaré, Però realment va ser una cosa d'aquestes que no ho vam poder arreglar i em va saber molt greu. Però de totes maneres jo us convido que si encara no l'heu llegit, feu l'esforç de llegir-lo. Ara la pregunta del milió. I tu te l'has llegit? Jo... Per favor, Mariví, jo me l'he llegit, perquè jo sí que té mala memòria. Pregunta-li coses. No. Avui ja són dos contra un. Llavors, quan jugues amb inferioritat de condicions, val més cobrir-te les espatlles, Aquest home que us sentit de fons és qui avui suplirà la secció de gent interessant. Ara us el presentaré, però primer he de fer les salutacions. Ell no ja està acostumat, llavors l'hem d'anar aturant. Després li donem tot el protagonisme, perquè veureu que val molt la pena. Però hem de saludar. Ho sento, Joan Pere, però primer hi ha un apartat en aquest espai que és fonamental... perquè ens estan mirant. És que té un club de fans. Wow. Sí, l'abans la Mariví era la presidenta, però darrerament ja m'ho ha deixat. I avui que ha conegut el Joan Pere ja no em fa ni cas. Però no patiu. Les amistats són per això, vull dir, una arriba l'una, arriba l'altra i farem el que puguem. Salutacions al Moncho. Moncho, que ets un traïdor, que ja ho saps, que volem convidar al programa, que no hi ha manera, que la Mariví fins i tot permet que vinguis d'espectador. Quan vulguis, aquí t'esperem. Mariví, és veritat o no és veritat? Cuidant, i a més se sentarà a la cadira més bonica i més... que sobresurt en aquest plató. O sigui, a la falda de la Mariví, Moncho. Moncho és molt gran, llavors jo no me veuré, hauré de fer hola, bona tarda. Bueno, jo hauria per motivar el Moncho, però bueno, Moncho, si no pot ser la falda de la Mariví, ja buscarem un altre lloc. Que moltes salutacions. A tota la gent que vau estar organitzant la cantata, que no me n'oblida de ningú, la gent del conservatori, la gent de l'auditori, a les 13 escoles que vau participar, 551 cantaires, l'orquestra sinfònica del conservatori damunt de l'escenari, el millor presentador possible, o sigui, jo. Però la resta tot va ser perfecte. Que moltes gràcies a tots, que gràcies per fer-nos confiança i que la Mariví no va poder venir i com heu vist jo no li he retret. Vull dir, per això som amics, no cal retreure les coses en directe, però no va venir, és el que té la fama. Però la qüestió, hi ha una diferència, jo et vaig convidar i tu no em vas convidar. una petita diferència, Bé, imagineu-vos què passarà quan no estiguin les càmeres enxufades, Sempre de bon rotllo, ja ho saben. Vinga, i salutacions a totes les persones que ens veieu. Anem a presentar al Joan Pere, a la persona que avui ens acompanyi. Mira, jo quan li escrivia als mails per convidar-lo, li deia, jo no sé si puc dir que ets un amic o no ets un amic, perquè fa molt temps que hem perdut el contacte. Però si em permeteu, avui el tractarem com un amic, perquè realment haver fet l'esforç de venir fins avui aquí, perquè el Joan Pere no viu a Lleida, el Joan Pere viu a Pons i s'ha traslladat, ha deixat la seva família, ha deixat les obligacions, per estar aquí, amb mi i amb la Mariví. No sé qui dels dos ha tingut més força, jo crec que jo, però veient com van les coses, potser ha sigut la Mariví. Joan Pere, un artista polivalent. Jo li deia, com t'he de presentar? Com un pintor? No, perquè va més enllà de la pintura. Ell és un artista plàstic, un artista visual. Ell és capaç de crear i de reinterpretar les creacions. Ell us explicarà com ho fa. Però damunt un altre vessant molt important, Mariví, i és que el Joan Pere és mestre. I jo, lo de professor a mi no m'agrada tant. Jo dic lo de mestre perquè a l'edat mitja el mestre era aquell que era capaç de crear deixebles. El Joan Pere es dedica a formar artistes, es dedica a que una persona que té sensibilitat i que vol interpretar el món d'una manera diferent, doncs ell li ensenya com fer-ho. Avui intentarem saber com se fa això, com se pot ensenyar amb algú a ser artista i sobretot com se pot ser artista. Perquè això que mos pot semblar tan fàcil... no ho és, i menys en una època de crisi. Si alguna vegada m'han de fer una presentació, demano que vinguis tu. Que bonic tot el que ha dit, Una presentació molt maca. Què tal? Molt. Gràcies. Joan Pere. Molt bé. Encantat. No la situació és una mica estranya, perquè per clar, ens coneixem des de petitets a Pons, li he perdut una mica la pista en aquest sentit. I com us vau tornar a trobar? Pues, el sopar dels 40, dels 25, dels 30, perdó, era els 30. Era un sopar. Sí, era un sopar, era un sopar per complir coses, no? Molt bé. Sí, sí. I què tal, com va ser el retrobament? Bé, mos vam sorprendre de la melena, vull dir, allò que dius, ostres... Jo no volia fer cap esment de la melena. Jo, a més, portava melena, a més, portava cua i... El Joan Pere ha tingut una vessant de cantautor, que avui no l'explotarem, però que a la intimitat i amb les persones que s'estimen, realment encara val la pena gaudir-ne,
Perfecte. Ah, i salutacions a l'Anna, Anna, que no t'hem saludat, eh? Que sabem que també estaràs al cas. L'Anna és la persona que s'estima més el Joan Pere, llavors val la pena que la saludem. Ho sento, Joan Pere, la intimitat. No, escolta. Aquí no hi ha intimitats. Marxo. En altres potser sí. A l'espai que compartim amb l'Ermengol i la Lorena sempre hi ha una frase que acostumem a dir quan un se sobrepassa de l'altre. Això pertany a la meva vessant privada, sisplau. No dieu, però aquí amb el francès és impossible. Va, explica'm. Us explico. A veure, el que sorprèn del Joan Pere és que ell va tenir molt clar que ell volia ser artista. El que li va costar a vegades és trobar el camí. Sobretot perquè a vegades vivint en un poble, i vivint a Lleida, i vivint en el context que estem, no trobes massa ponts o massa trampolins per fer el salt. Però ell va ser un home valent, Joan Pere, la confiança. No, tio. Va ser un home valent, i ell ho ha tirat endavant. I jo crec que avui ens pot explicar una sèrie de coses que són molt interessants. Jo porto aquí, no sé si ho faig bé, la Marivia m'anirà renyant. Ho fas molt bé. Vinga, veus, al final n'hi ha pres, ha faltat 3 anys, però al final... Però no cal que ho baixis tant, posa-lo una mica i inclina cap endavant, sisplau. Molt bé, perfecte, així està. Molt bé. Molt bé. Doncs us porto aquí el catàleg de la seva darrera exposició, ho dic bé, Joan Pere? No, és de fa 2 anys aquesta. Veus, ja ho he fet malament. Entre l'un i l'altre avui m'enfonsarà la secció. No cal que pateixis més. Aquí tenim la pàgina web d'en Joan Pere Massana i hem entrat per veure tot el que fa i realment... Quan deia polifacètic realment és així, no? Perquè veiem de tot una mica. Sí, clar, una mica, a vegades la gent te pregunta si ets més pintor, si ets més escultor, si ets més dibuixant, si ets més gravador. Jo l'especialitat que vaig fer a la Facultat de Belles Arts va ser la d'escultura, que vaig anar compaginant també amb estudis de guitarra clàssica i de solfeig i harmonia, no? Llavors el que passa és que la vida te va portant cap a camins que... ja no t'ho planteges, si estàs fent poesia, estàs fent instal·lacions, estàs fent pintura, etc. I ni m'importi tampoc, i tampoc em preocupa una catalogació tampoc allò definida, no? De dir, doncs, ets més pintor, ets més escultor, doncs, bueno, artista plàstic, artista visual, que cadascú digui com vulgui, no? Mm-hmm. Llavors, aquest catàleg que veiem en forma de llibre, evidentment, és una mostra de la creativitat que surt en el moment dels naixements dels teus fills. Primer amb la Jana... i després amb el Martí. Sí, a veure, aquest concretament és el llibre de l'aigua. El llibre de l'aigua és una proposta que va fer l'Ajuntament de Nàpols de fer una exposició pública. De fet, vaig ser el primer artista que va exposar al Palau de les Arts de Nàpols a nivell individual. I llavors pues, vaig tindre a disposició 4 espais per fer instal·lacions, per fer videoinstal·lacions, per fer exposar obres de gran format, etc. No? I després d'aquesta exposició, la Pinacoteca de Gessi també em va convidar a fer una altra exposició pública en una església, concretament, a fer-hi una instal·lació, i després va continuar l'exposició a Milà, després a Cosenza, al sud d'Itàlia, i ara aquest estiu passat, amb el naixement del Martí, l'exposició la vaig dedicar, diguéssim, al Martí.